perquè diuen que hi ha un mort darrere la porta. Moltes vegades vivim de les aparences i no tot és el que sembla, no? Gràcies al teu pare, Susan, que ens estima per nosaltres mateixes i sap respectar una dama malalta i d'edat com l'àvia i una dona recta i virtuosa com sóc jo. Descobrirem aquest mort darrere la porta, per què hi és i quina és la culpable. Té la clau. Totes nosaltres. Doni'm la clau.